Hola, nois i noies. Amb un instrument casolà fet amb oeres, dos pots de iogurt líquid, dues xapes i un parell de llapis per tocar, acompanyarem el Baby Elephant Walk de Henry Mancini. Endavant! Espero que, si ho heu pogut provar, us hagi sortit bé i us hàgiu divertit una estona. Fins la propera!